Avui tenim un any més el plaer de presentar un programa que va néixer el 2016 amb el principal objectiu d'impulsar i donar visibilitat a l'esport femení. Després de l'èxit de les dues primeres edicions, Palma Dona es consolida com un programa transversal d'esport i dona dirigit a tots els ciutadans i ciutadanes. Treballem de valent perquè Palma Dona sigui una eina per fomentar la participació femenina a l'activitat física i a totes les modalitats esportives. Volem posar en valor el treball de les nostres esportistes i assegurar el seu desenvolupament. Volem reconèixer l'esforç de totes les dones que cada dia concilien la vida familiar i laboral amb l'esport. Volem agrair a totes les dones que promouen els valors de l'esport als seus fills o al seu entorn. I també volem que les dones ocupin llocs de responsabilitat a tots els àmbits perquè aportant la mirada femenina a les actuacions aconseguim canviar paradigmes més igualitaris i més justs. Perquè des de l'Ajuntament pretenem aconseguir que les dones tinguin les mateixes oportunitats i els mateixos reconeixements en tots els àmbits de l'esport. Per això donem empenta a un complet programa d'activitats que començarà aquest cap de setmana amb tres grans propostes a la plaça Espanya. Per segon any consecutiu tindrà lloc l'Expo Palma Dona amb expositors d'entitats i organitzacions enfocats a l'activitat física i la dona i activitats gratuïtes obertes a tothom durant tota la jornada. L'Expo posarà l'agulla d'or amb el Zumbatón solidari de la mà de Cadena Dial i Mallorca Shakes a benefici de l'Associació contra el Càncer de Mama, Un Lazo en Movimiento. I diumenge arrencarà la tercera cursa popular a Palma Dona, una prova urbana no competitiva de 3 o 6 quilòmetres que se durà a terme pel centre de Palma. La carrera ja compta amb 3.000 participants inscrits, un 70% de dones i un 30% d'homes. Aquesta xifra segueix creixent gràcies a l'ampliació de 1.000 places en respecte de l'any passat i pot arribar a les 4.000 persones. El programa recull també espais de debats i conferències amb ponències de primer ordre com la taula rodona Som dona, som campiona després del sacrifici, on 7 esportistes d'elit compartiran les seves experiències i debatran entorn a la retirada de la competició. A partir del 7 de març, el Centre de Cultura Sa Nostra acollirà l'exposició fotogràfica Piragüisme con nombre de mujer. Per celebrar el Dia Internacional de la Dona, una comitiva encapçalada per Cycling Between Ladies i Princeses de l'Asfalto realitzaran un recorregut en bicicleta i moto des de Son Moix fins a Cort, on penjaran la bandera de Palma Dona. D'altra banda, es duran a terme 4 esdeveniments esportius femenins de caire competitiu. El segon trofeu Palma Dona de piragüisme, la segona Copa de Pasqua Palma Dona de voleibol base femení i enguany s'incorpora per primera vegada el trofeu Palma Dona de handbol femení i la primera jornada Palma Dona de natació artística. Cal destacar la conferència i presentació del llibre Mujer, discriminació i deporte a càrrec de Maria José López González i la ponència Lideratge femení a l'esport, apoderament, tècniques i eines de la mà de Manuela Rodríguez Marote. I per concloure, el dia 25 es durà a terme la tercera marxa per la igualtat Nordic Walking Ciutat de Palma, un altre esdeveniment popular que cada any suma participants compromesos amb la necessitat de corregir les desigualtats de gènere i impulsar l'esport femení. Per això vull convidar a tots els ciutadans i ciutadanes a participar d'aquest ventall ampli d'activitats, d'esdeveniments, d'actes i d'exposicions que es duran a terme durant el mes de març a Palma i que són totalment gratuïts. Gràcies als patrocinadors que han donat suport al programa, Coca-Cola, Bankia, Mercedes-Benz, THB Hotels, Maya, Mercapalma, Boxi, Carrefour, Grup Eulen, Autovidal, Smart i Radiomarca, i a totes les empreses i federacions i entitats col·laboradores, treballadors i voluntaris de CIME,
així com a les empreses municipals i la nostra policia local per la seva tasca i el seu suport. Moltes gràcies. És vera que si volem convertir aquesta ciutat en una Palma més moderna i europea, ha de ser també una ciutat molt més igualitària. A dia d'avui, ja en el 2018, encara les dones tenen menys possibilitats, menys oportunitats i fins i tot fent la mateixa feina tenen diferent sou. Això, evidentment, per nosaltres és un problema, no com a ciutat, sinó com a societat, i és vera que també a l'esport ens trobam en què les diferències en relació a les oportunitats també són importants. I és vera que en els darrers anys s'ha anat avançant i s'ha anat millorant, no? En el 2000 teníem 300.000 llicències esportives, ara són 700.000 les actuals, però encara és un 21% respecte a les dels homes. I jo voldria posar dos exemples de les dificultats que té l'esport femení a l'hora de poder plantejar un empoderament igual que el dels homes. Just a entrada d'alcalde vaig trobar-me a la presentació del Premi Ciutat de Palma de voleibol femení. Hi havia l'equip del FIDE, que estava a segona divisió, havia guanyat tots els partits de la Lliga, havia guanyat tots els partits dels play-offs i evidentment esportivament s'havia merescut poder pujar a Superliga. Què va passar? Que evidentment per 15.000, 20.000 euros no varen poder pujar perquè no tenien sponsors. Això evidentment mos fa mal com a ciutat i mos fa mal com a societat. Un segon exemple, tenim una campiona de motociclisme que és aquí present, a Paquita, que sí que és vera que ha guanyat algunes vegades el campionat d'Espanya de motociclisme, però la manca d'esponsors fa que la seva feina, la seva passió, el seu esport, moltes vegades se converteix en una aventura molt complicada de fer, no? Viatges en furgoneta amb sa mare, evidentment tot això fa que les dones tinguin manca d'oportunitats. Què passaria si na Paquita fos un home? Què passaria si na Paquita, campiona d'Espanya de motociclisme, fos un home? Tindria més sponsors? Possiblement sí. Llavors aquesta reflexió és important i no només l'hem de fer com a ajuntament, ni com a administracions, ni com a institucions, sinó com a societat. Ja? I és evident que també aquí comptam amb empreses que donen suport, però ha de ser una reflexió conjunta sobre el paper que hem de tenir en qüestió, en el paper de la dona i l'esport. I és vera que com a ajuntament jo crec que hem de seguir avançant i hem de plantejar mesures polítiques per poder igualar el paper de la dona a l'home amb el tema de l'esport. Però també és evident que l'activitat econòmica privada també s'ha d'implicar a la dona com la millor mostra de responsabilitat social i de factor humà que se pugui fer en aquesta societat en relació als sponsors. No vull dir res més. En el final, es Palma dona l'esforç que fa CIME i totes les empreses que fan suport en aquesta activitat. És un símbol de factor humà, és un símbol de responsabilitat social i és un símbol, sobretot, d'igualtat. Perquè si volem que aquesta ciutat sigui una ciutat més justa, ha de ser una ciutat més igualitària. I perquè sigui una ciutat més igualitària, totes les esportistes han de tenir les mateixes oportunitats que l'esport masculí. Moltes gràcies.